Som-hi! A veure, durant aquestes setmanes de confinament hem pogut continuar gaudint dels Mesetazos, sí, però des de casa. Des de casa, a home, una de les grans experiències professionals, sí, que ens han per motivar-te, posaves la fotografia del Mario. Sí, sí, que, sí, admeto que jo, a nivell informàtic i aquestes coses, la veritat, haig d'admetre les meves mancances, que són bastants, i ho feia la meva filla. Tenia ja, agafava, té el Mario Cifuet, està encreuat ja, que ella ja mateixa ho posava i diu, mete-le canya al Cifu, mete-le canya al Cifu. Els primers Mesetazos va sortir la teva filla durant pas. Sí, la qual, sí, cosa, la teva filla. Van millorar molt aquells Mesetazos. Sí, sí, sí. Sí, la, el primer, verdad que tienes detrás de la puerta y tira casa... dardo a mi figura? Sí, sí, hi ha una Diana i al mig està el careto de Mario Cifuentes. No, no, que t'aprecio molt. Crec que era la teva filla gran, com que es diu... Ariadna. Ariadna Lozano. Ariadna Culé, que jo li dic. Sí, Ariadna Culé. Ho ha fet perfectament, l'Ariadna. I em feia moltes vegades, ho admeto, de càmera, perquè jo no sabia de gravar. Oi, una experiència superxula. I us agraeixo que m'haguéssiu donat aquesta oportunitat. I l'altra filla... Perquè no m'esperava mai que es podria fer això des de càmera. Ariadna i l'altra filla? L'altra filla es diu Clàudia Culé. Clàudia Culé. Clàudia Lozano, Clàudia la Culé. Un dia les portarem aquí, si vols. Vinga, perfecte. I que facin elles els Mesetazos, perquè fora d'això també els fem des de casa, els tres. És una cosa ja una mica paranoica, però els tres ens donem pas mútuament. Bastant aguanto al padre, como tener también la niña. Vinga, va. Bueno, aguanto de aguantar. Víctor, comencem. Vinga, comencem. Ara sabem per què li diuen loco gato. Ara ho sabem, no? Si parlem de deliris de la caverna mesetària anticulé, jo crec que... On està el loco? El loco gati. El teu amic, gran madridista, gran amic de Florentino Pérez. No sé d'on li ve aquesta vena merengona. Va loco porque lo contrate. Però bueno, no, no, el tio està en la pomada, per cert. Va patir el coronavirus i se n'ha recuperat i ens n'alegrem, les coses com són. Era el més important per tot en aquest sentit. Però clar, amb el coronavirus continua igual que abans. Vull dir, el coronavirus no soluciona determinats problemes que hi ha en el cap, amb tot el carinyo ho diem. Se vuelve la normalidad que es normal. La nova normalitat, per ell, és aquesta, és la d'abans, no? Perquè sabeu quina és la seva opinió respecte a Hazard i a Messi? Doncs que són iguals, que no hi ha res a comparar, que no estiguin... Ho veiem, ho deia, i amb aquest se'n feia ressò al diari Marca, aquí ho veiem, Loco Gatti, 2 punts. No sé per què el diari Marca n'ha de fer també com si ho digués Donald Trump, no? O Barack Obama, no? Però bueno, Hazard està a l'altura de Messi. El tiempo será testigo. A l'altura. A l'altura, sí, estan... Per això t'he dit que no hi ha comparació possible en el sentit que estan junts. D'estatura, se refiere. D'estatura, d'estatura, que passa que a l'hora de menjar dònuts allà la balança es desequilibra molt. Clar, hem d'entendre que la credibilitat d'aquest bon home és limitada, no? I fins i tot arriba a moments que se li va una miqueta l'olla i és capaç d'oferir-nos grans documents com el següent, quan un dia no li va agradar el que el nostre emissari a la caverna, Cristóbal Soria, li va dir, i es va aixecar, i ojo que este vídeo també puede herir la sensibilitat de l'espectador. No. Porque vos fuiste y sos un serás. Contéstame. Un pobre tipo. Sí, sí. Que no pateaste nunca la pelota. ¿Qué sería de nosotros en este país? No ensucias a los jugadores de fútbol. ¿Cuál jugador del mundo? Si no hubiese venido. Me estás ensuciando a mí. Aquí. Me estás ensuciando. Lo voy a matar. Tranquilidad. ¿Te vas a cansar? Tranquilidad. Venga, va. Pero ¿cómo te sinvergüenza que me estás ensuciando a los jugadores de fútbol? Tranquilidad. Lo voy a matar. Venga. Te voy a matar en serio. Porque voy a decir. No, porque sé que aquí se lo digo joda. Voy a matar. Cuentas a 10. Está Eduardo. Pero eso no permite, cuesta un vuelo para permitir. Me está asociando a los jugadores de fútbol, está sin vergüenza. Però això ho fan de veritat o...? Jo crec. Jo, honestament, crec que no. Jo prefereixo pensar que no. No, perquè si és de verdad que quiere, se tira. Este es como el mono burgo, ¿no? Cuando le dice a un niño, que te arranco la cabeza, ¿no? Yo creo que... que és més teatre que realitat. El Loco Gatti és personal intransferible, membre de la caverna mesetària de bon principi, des que va començar aquest engranatge aniquilador, però també és un tio sincer. I m'agrada molt aquest document, perquè ell admet que en el seu programa, que el Chiringuito, són bona gent, com a periodistes no se'ls pot posar molt bona nota, ho dirà, ho diu ara mateix, ho escoltarem, però que són bona gent, tu, sí, sí. Lo que tiene la mayoría de esa plantilla. Sí, este equipo, sí. Es buen tipo. Y lo que acá
No somos muy buenos periodistas, la verdad. No. Pero somos buena gente, Josep. Hay buena gente, ¿verdad? Conocimientos no, pero no, buena gente. Buena gente, ¿me entendés? Yo hace 17, no sé cuántos años que estoy con vos. Y todo lo, nunca he tenido algo, excepto el día del señor, que... Fue un accidente. Un accidente que no volverá a pasar. Pero esto es como si yo dijera, o me incluía como periodista, ¿no? Sí. Porque que yo sepa, él solo es portero, ha sido portero de fútbol. Sí. O ha sido periodista también. No, creo. No me consta. No, es que lo ha dicho de una manera como dándote a entender que él és periodista. Ell es va fer un nom en el món del futbol quan va encaixar 8 gols en un gamper contra el Barça, defensant la porteria de Boca Juniors. I és veritat que va tenir una trajectòria esportiva molt llarga. Es va retirar, si no recordo malament, als 41 anys. Vull dir que va estar molts anys jugant a futbol. Als 41 anys es va retirar Gatti? Sí, sí. Com a jugador? Sí, sí, com a porter. Com a porter. Tenen una vida més llarga. Sí, i abans, Mio, Dinozov també. Li va faltar un any pels 42, que era l'edat, crec, quan es va retirar com a porter Dinozov. És el que anava a dir, que és un dels porters també que més temps ha estat sota una porteria, en el cas de Dinozov. Com bé deia el Pitu, ara sabem per què li diuen el loco Gatti. Un dia me levantaré aquí... ¡Te puedo matar! ¡Sinvergüenza! Excepto lo que pasó con el tipo ese, que no se va a volver a repetir. El que segur que sí que es repeteix són els desvaríos d'Alfredo Duro i la resta de sèquito de la caverna anticuler, perquè l'amic Duro deia a Twitter... Bé, ja sabeu a Madrid el que sol passar, no? Que quan un jugador o un membre del cos tècnic del Barça diu una cosa, automàticament se'ls ha de tirar la cavalleria a sobre. I no aguanten que una persona culer pugui dir la seva opinió, com va ser en el cas de Quique Setién, que es queixava efectivament, però no pel Barça en concret, sinó en general, que a tothom li havia faltat una setmana més de preparació. Ha estat tot molt sobtat i pràcticament hem arribat del confinament a entrenar i ràpidament a jugar a partits de futbol. Doncs què passa? Que al senyor Duro això no li va agradar i ja li va fotre un zasca a Quique Setién. Retírate, i més de forma una mica, no sé, desmesurada, no?, desproporcionada. Retírate y ponle una denuncia al fútbol mundial por conspiración contra ti. Cansino, que eres un cansino. Tampoc no cal. Tampoc no cal, home. Alfredito Caraduro, no siguis així. Se ha pasado de la raya. Se ha pasado, váyase, señor Duro, váyase. Váyase, señor Duro, váyase. Esto es una vergüenza. Y que se vaya... Ah, no, que se levante, que se levante. Sí. El general Rodríguez vuelve a los mesetazos. Las aventuras de ayer y de hoy del general Rodríguez. También se va a apuntar, lógicamente, a anar contra, a fotre-li zasques aquí que se tien, però ho va fer des d'un escenari que a mi m'agrada molt. Jo pensava que ja no existia el bloc El Penúltimo Raulista Vivo. Home! És molt naftalinero, des de temps dels mesetados del bon principi. Ara feia temps que no sortia. Existeix el bloc del Penúltimo Raulista Vivo del general Rodríguez, on es va ficar contra Quique Setién. Lo que pasa, Setién, ho veiem, és que eres un llorón. És que eres un llorón, Quique Setién, un autèntico llorón. El llorón más rico del futbol mundial. No sé si l'ha arribat a dir llorón. Ja ha arribat a dir ploraner a Quique Setién alguna vegada, el general Rodríguez, en aquest article. Hem extret una estoneta, però clar... No m'ho puc creure que el tingui de ploramiques. Que parli de ploramiques. Ell. Namikushi, en japonès, millor dit, també. El periodista més ploraner, que moltes vegades li han de posar fins i tot un xumet perquè calli, perquè plora. I que plora més quan no juga el seu equip, quan juga el Barça, a un equip de su España, porque él es muy español, elimina el Paris Saint-Germain a la Champions. Un tio que parla de plorar i de llorona aquí que se tien i es presenta emmanillat en un programa. No m'ho estic inventant, no és un fe. Això va passar. Doncs sí, mira. Això va passar. Mira. Pues esto es el sentimiento de un país, yo creo. De una nación, sobre todo de una ciudad. Así se siente París hoy. Así se siente París encadenada. Así. Y así voy a estar toda la noche en señal de protesta. Porque me parece... Yo no he visto una cosa igual ni la volveré a ver en mi vida. En mi vida volveré a ver una cosa como lo de ayer. Jamás. Liberemos al Paris Saint-Germain.
¡Liberemos al Paris Saint-Germain! ¡Liberemos al Paris Saint-Germain! ¡Eres un llorón! ¡Llorón! ¡Eres un llorón, general! ¡Esto sí que es de llorón! Lo bordó mi general aquí, lo bordó. No sé si estuvo toda la noche amarrado. Sí, que estuvo, pero, sí, estuvo toda la noche. Sí. Por tenacidad no será. ¡Quina poca vergonya que teniu! Després del que heu robat amb... Li recordo a Balaguer. Casall, Shakir... pobre bo! Klatenburg, que va reconèixer que robó el pobre Atlético. Sí, senyor. Va reconèixer... Oliver, el pirata Barbarroqui! És que hi ha una terna d'àrbitres que han obrit el Madrid. Després del descans i massa tard es va adonar que no era gol, que era fora de joc per un mil·límetre. Abans de continuar, deixa'm recordar que avui... donaré una nova oportunitat als pitonissos. Què dius? I per última cosa, doncs això. Esta és... Espera. Go ahead, Mr. Klatenburg, go ahead. O sea, váyase, señor Klatenburg. Por reconocer demasiado tarde... Cristian i David, comenceu ja... No, Mr. Klatenburg, go away, go away. Us comenceu a concentrar ja, perquè us donaré el pronòstic. Cristian, del Barça Leganés i del Getafe Espanyol. Està desatado, mi primo, eh? Serà d'aquí una estona. Vinga, va, continuem. Jo no puc... Ja m'agrada molt sempre i les posem, però si està el David Balaguer present, encara més. Enquestes per la culata... Home! D'Estudio Mesetario, Televisió Espanyola, les preguntes que mai surten bé, perquè el resultat sempre se'ls gira en contra i, per tant, són per la culata. Són molt bones, queden ridiculitzats sempre. Atenció, perquè hoy os preguntamos... Estem parlant de quin dia, 3 de juny del 2020, hoy os preguntamos, pero con la mano en el corazón... ¿Qué equipo queréis que gane la Liga? Donen aquestes opcions. No sé per què en donen 4 quan la Liga està sentenciada. Sí. A menys que és cosa de 2, crec jo. Futbol Club Barcelona, Real de Madrid, Sevilla, Futbol Club i Real Sociedad de Futbol. David. Crec que pot estar la cosa entre el Futbol Club Barcelona i la Real Sociedad. Home, crec. Però digues-ho. Mullat, ostres, com estàs? Mullat, doncs, Futbol Club Barcelona, en segon lloc, la Real Societat, després el Sevilla, després el Madrid. Dic els 4, si voleu. A veure, pinta-me la línia. Home, vinga. No ho has fet malament. 45% el Barça guanyarà la Lliga. El segon, la Real Societat, 31%. Tercer, així sí que s'ha equivocat, el Real de Madrid, 18%, i al Sevilla li donen un 6% per guanyar la Lliga, però bueno. Molt bé. La sol clava, el David Balaguer, amb les enquestes per la culata. I ara que n'hi ha, però ara la encuesta de... Però ara la de verdad, no? No, esta es la cierta, esta es la de verdad. No, però que como no es del agrado, ahora... Ara, aquello de hoy os volvemos a preguntar. No, se desquitaron con una todavía más ridícula y más lamentable como aquesta. Hoy os preguntamos... Segona enquesta per la culata del dia. Después de recuperarse de la lesión, ¿qué futbolista es mejor refuerzo para el tramo final de Liga? ¿Eden Hazard o Luis Suárez? David Balaguer. Sí. Doncs crec que haurà guanyat Luis Suárez. A veure. Dira la línia. Píntame la línia. Home, Luis Suárez, 80% para Luis Suárez. És que no se'ls hi surt ni una, tu, és que és horrorós. Jo hauria dimitit. No ha dimitit el community manager, eh? No ha dimitit, com tampoc dimiteix mai Roncero, ni esperem que ho faci el Tortellini, el gato negro, el gafe gato negro, ara li diem el gato negro Roncero, que també, si parlem de ploraners, jo crec que aquest és el més ploraner. A més, aquest és un recurs molt antic, ja, molt gastat, no? El calendario, el quejarse del calendario, malestar en el Real de Madrid por el calendario de la Liga, escrivia un article. No he posat la resta de l'article perquè era lamentable. Senzillament, no hi ha per on agafar-ho el que deia sobre el calendari. No cal. Simplement això. Ho deixem aquí, Víctor. Sí, ho deixem aquí. Ens queden un parell de cosetes, però em sembla que són molt bones i les recuperarem per la setmana que ve. Sí, Tortellini Roncero i un vídeo molt especial dedicat a Mario Cifuentes. Molt bé. Sí, te va a gustar, mi niño, te va a gustar. Fins aquí els mesetazos. Pero eso no quita que le digamos que esto es una vergüenza. ¡Váyase, señor Cifuentes, váyase! Es la única vez que me lo tomo con alegría, tú, después de tanto tiempo.